dijous, d'11 a 12 de la nit, Joel Díaz i vull l'estómac i Manel Vidal una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets... Yo no hablo. L'Enric Gusó. BTV suspèn les emissions del programa d'humor La Sotana. La direcció de la Ràdio Televisió Pública de la ciutat de Barcelona assegura en una piulada que ha decidit prescindir de l'espai perquè, tot i tractar-se d'un format d'humor irreverent, en el programa s'han fet referències ofensives que entren en contradicció amb la línia editorial i els valors del canal. Ha anunciat a Twitter que dilluns vinent hi haurà programa, però que ja es veurà on. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, bona nit, bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, bona nit BTV. Són les exactament les 9:15 de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! He estat hores i hores pensant com podria definir... El hooliganisme! Deixa'm la meva estona ara, Magí. He estat hores i hores pensant com podria definir la setmana que hem deixat enrere i després de donar-li moltes voltes la puc definir com una de les setmanes en què hem sentit més orgull. Orgull de veure que aquest món no està del tot podrit i que existeix gent que encara que no tingui res a veure amb nosaltres ni comparteixi ni una paraula del que diem, s'hagi indignat per la falta de llibertat d'expressió que una vegada més llueix per la seva absència en aquest país. Orgull de veure que hem indignat dos clubs de futbol que criden els quatre vents que estan a favor de la llibertat d'expressió, però que quan senten algunes paraules que no els agraden se'ls infla la vena horta, els hi brillen els ulls i escriuen quatre línies per intentar-nos fer-nos callar. Ells, BTV i tothom que ens vulgui mal estan equivocats si es pensen que amb amenaces penals i judicials o pagant-nos un total de 0 euros renunciarem a ser qui som. Els nostres programes es basen en assenyalar el tabú. Segurament en moltíssimes ocasions ens excedim, però és el preu que paguem per intentar dir allò que trenqui amb el comú. A Isidre Esteve li volem dir que el seu esforç val milions de vegades més que la condescendència amb què sempre se'l tracta als mitjans que mai molesten els clubs, els mateixos clubs que han demanat el nostre cap. Us demanem disculpes per no haver vist uns dies abans que no havíem de demanar perdó a la directiva del Barça. Tampoc hauríem d'haver retirat cap vídeo perquè amb aquestes accions vam ser còmplices de la censura. Xerrampim, xerrampim, xerrampia. Xerrampim, xerrampim, xerrampó. No us estranyi que el Josep Maria també acabi a la presó. Gràcies per acompanyar-nos. Que comenci La Sotana! Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No, si eres un hijo de puta. El nombre del asesino no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Canviem una mica el format, no comencem per la tertúlia, això sí que ho teníem previst, sempre hi ha gent que no s'entera de les coses. Creus que podríem posar un llaç groc on tu i en Joel? Per la gent que no estigui veient-nos, no, el Joel no ha arribat encara, arribarà d'aquí... Podem posar una de les urnes que hi ha aquí com si fossin les cendres del Joel. Per favor. En Joel està a punt d'arribar. Joel està a punt d'arribar. Manel, tu ens has preparat una cronologia dels fets. Sí, perquè suposo que ja ho sabreu tots, tant els que ens estan seguint aquí a Casa Gràcia com els que ens estan seguint en directe per streaming, que hem tingut una setmana una mica moguda, una mica moguda. Han passat coses molt totxes, sobretot pels nostres estàndards d'oficinistes avorrits, que es passen 8 hores al Twitter, i a vegades 12. Han passat coses totalment surrealistes, com quan Xavier García Albiol ens va respondre un tuit, cosa que vol dir que va aconseguir enllaçar 6 paraules sense empassar-se la llengua. I a més, hem aconseguit la unió de col·lectius i persones tan diverses com serien la Junta del Barça, els Boixos Nois, els Niño Rata de l'Espanyol, Xavier García Albiol, Juan Carlos Girauta o Manuel Valls. O sigui, bàsicament, hem propiciat el moment de màxima cohesió del feixisme des de la Segona Guerra Mundial. Estem tots d'acord que això és un moment històric i ho hem propiciat nosaltres, probablement sense voler, per què negar-ho. I també s'hi ha d'afegir un col·lectiu que es diu, obro cometes, associació de persones que només pensen en els paralítics quan es caguen en ells per tenir aparcaments reservats al pàrquing del supermercat, però ara de sobte s'ofenen molt si fas broma d'un esportista d'elit a qui Repsol paga molta pasta per anar un cop l'any al Tercer Món a conduir molt ràpid un cotxe, tanco cometes. Aquest és un altre col·lectiu que també... s'ha enfadat i, en definitiva, són col·lectius molt diversos, el millor de cada casa, podríem dir, que s'han unit per una causa tan bonica i tan noble com serien les ganes de tocar-nos les caretes a nosaltres. I com que han passat coses tan boges, he pensat que la meva obligació com a reporter oficial de La Sotana és recapitular una mica. I he fet una cronologia per evitar que les coses caiguin en l'oblit. L'he batejada com a El Sotana Gate, la cronologia del What the Fuck.
fuck? Perquè és el que jo més he dit aquesta setmana, interiorment. Sí? What the fuck? Sí, bueno, jo penso que caram, però ara es diu més what the fuck. I es podria dir que això que he fet és un informe Vidal Premium, perquè hi ha testimonis, experts i columnes d'opinió. És informe Vidal Extended Version. Vinga. Tot plegat comença, situem-nos el 17 de desembre passat, l'últim programa de l'any, amb una Nadala titulada Bartomeu, el petit bailet. Vinga. Jo sóc el Josep Maria, tinc cara de bon minyó. Aquesta és la part que diguéssim que... La no diria que sóc un tros de cabró. Jaran pit, un putaria si no fos pel grup. Molt bé. Molt bé. Anirem tots, a la trena, companys, perquè les càmeres apunten aquí. I jo només volia tirar el primer tall, que és el que a mi m'agrada més, però en tot cas, 4 dies després, el 21 de desembre, el Barça envia un burofax a BTV amenaçant en posar-nos una querella, cosa a la qual nosaltres reaccionem, com sempre fem els homes de veritat, que és fent el candau, que per si algú encara no sap què és, el candau és quan t'espantes tant i tens tanta por que introdueixes el teu penis al teu propi anus i fas... M'agradaria ara que aquesta imatge mental la tenim tots, doncs això és fer el candau, i això vam fer, vam retirar la Nadala, vam rectificar, ens en vam anar de vacances de Nadal, i quan vam tornar, dilluns passat, 7 de gener... Dos punts. Primer, vale, ja de dir-li de carn. No, es diu és, així. És absurd, joder, però és, ara aquest any em sembla que fan tot a Perú. A Perú. Tot a Perú, íntegrament a Perú. Això per una banda. Trobo no tant el nom. Home, em sembla absurd, no? Pues digue-li Quito, no? Per exemple. Quito. El Quito, perquè no tindria el mateix punch, el nom. No, i llavors m'afascina molt, m'afascina la figura d'Isidre Esteve, que és aquesta persona la que està impedida... Això volia parlar jo. Però parla. No, perquè ho hem estat comentant abans. Sí. Isidre Esteve és un tio que té els pebrots d'anar allà pebrots, a fer... Manel. No, Manel, tio, és que vens aquí amb la teva camisa de merda i... Què vols dir, Isidre? No, doncs que primer, valorar el mèrit que té fer una prova tan difícil, diguéssim, sense poder moure les cames. I després també el tema del copilot, que hem comentat abans. Sí. Clar, el Dakar és una competició que t'obliga a... Hòstia, que s'ha pinxat una rueda, hòstia, m'ha metit un cactus por el càrter, no? I tot això ho ha de solucionar el copilot sol. Clar. Sí. Perquè l'Idris Esteve ja està allà lligat a la... Sí. Perdó. Està lligat a la... I tu creus que li ha de canviar la bossa? Vam tornar amb moltes ganes, de fet jo diria que massa ganes vam tornar. En definitiva, això són dos xistes dolents meus i un d'en Magí, una mica millor. Bueno. I a mi, en aquest moment, m'agradaria cedir-li la paraula a en Magí, perquè em sembla que té un parell de coses a dir sobre el tema aquest. A veure, jo he estat pensant bastant en aquest tema, perquè no, que no ho sembli, jo em plantejo les coses. I realment em costa molt defensar... fotre'm amb gent en cadira de rodes per la llibertat d'expressió, insultar-lo i tal, a mi em costa. Dit això... No semblava que et costés, tampoc. Sí que em costa, sí. Vull dir, no, em costa defensar-ho. Ah, sí, defensar-ho. Fer-ho no, però després defensar-ho... És molt més difícil. S'ha de ser molt home, i jo no ho soc tant. No? I... Hombre! Joel Díaz, Joel Cockburn, està arribant a la sala aquesta. Vaya ovació. Joel. L'ovació és grossa. L'ovació és grossa. No... L'ovació és grossa. L'ovació és grossa, eh? Si vols anar a fer un piti i... No veig cap rascada. Ara, bueno, com heu vist, va coix. Oh, sí, sí. Per tant, ja pot fer acudits de paralítics. És la cosa bona... Estàvem parlant d'això, justament. Ben tornat, Joel. Què tal? No, ara parem el programa per tu. Com estàs? Bueno, estic una mica trasbalsat per tot això. Sí? Sí? La gent s'ha quedat. Sí, tu no, Joel. És micro d'amorrar-se. Sí. Micro d'amorrar-se. Ha vingut als atestats, al final, no? Ha vingut als atestats. Que i... ràpid, no? Sí. No, és que el de l'atestat és un moment. El que passa és que, clar, fins que no ve el tio de la... És un nen urbano diferent el que fa l'atestat. Pepe, sap llegir aquestes coses, no? Sap llegir... No, i m'ha explicat el que... Era més important per l'atestat
que jo havia provocat una destrossa en el mobiliari que no... Que no, que jo, fet que no els llambordines. O sigui, la testàtica, si jo no me'l podia saltar perquè m'havia carregat el... Mobiliari urbà. Li diuen el bisbe. El bisbe. Són, unes, són aquelles senyals de tràfic que tenen forma de... De bisbe. De bisbe. Ho ofereixi, vale, Sergio? Què? Estàvem amb el tema... Proseguim, no? Si no sorprèn. Sí, va, sí, imagina, és que no sé... Ah, segueix? Ah, va. Que, o sigui, aquí hi ha una persona que es pot sentir ofesa i és Isidre Esteve. I jo no crec que Isidre Esteve, al Dakar, hagi buscat allà a la ràdio del cotxe, saps? Hagi estat buscant, mentre està corrent d'unes, sintonitzar la sotana i hagi dit, ulla, que cabrons, aquests tios, jo estic aquí matant-me en cadira de rodes, creuant d'unes, saps? I aquests tios estan rient de mi. Què vol dir això? Que hi ha algú que ha anat a la família d'Isidre Esteve i li ha dit, escolta, has vist el que diuen aquesta penya? I aquest... És el fill, és el que està fent mal a Isidre Esteve. Perquè el que vam dir nosaltres no ho havien de sentir ells. Nadia Tronchonis. Nadia, jo no volia dir Nadia Tronchonis, però és Nadia Tronchonis, aquesta persona. No diem noms. I dius, no, que no matis el missatger. Sí, perquè de vegades el missatger és un fill de puta. I en aquest cas és això. I una altra cosa, i això va per tu. Vaja. Tu vas dir que Isidre Esteve era un heroi. Vale ja de dir que els paralítics són herois. Vale? No, no, els paralítics no són herois. Ell és un heroi. No és un heroi, és un esportista d'elit. Però és que ha anat a... Andreu, no tots els héroes van en silles de rueda. ¿Vale? O sigui, vale ja de dir que són herois perquè li estem ficant una pressió als paralítics que tenen una vida normal, que diuen, hòstia, aquest tio està corrent al Dakar i jo no puc ni arribar a l'armari de les galetes. ¿Vale? Quina classe... O sigui, em fan sentir malament a mi els paralítics aquests que fan coses impressionants. O sigui que val ja... Ho has millorat, ho has millorat. La pitjor discapacitat a la vida, saps quina és? Ser pobre. ¿Vale? Jo no puc córrer al Dakar perquè no tinc diners. Llavors, des d'aquí, una abraçada a Isidre Esteve i li demano perdó. Amb ell només. A tota la resta, que ets hi donin pel sac. Tota la resta. Bé, quan vam penjar aquest fragment a Twitter, perquè vam decidir penjar-lo perquè som subnormals, vam començar a rebre crítiques no només dels habituals haters de la sotana, que són gent, doncs, bàsicament, mínim 2 mesos d'incubadora, sí, serien més o menys, dos mesos d'incubadora, amb el nick de Twitter que acaba amb 1899, sinó també de gent tan respectable i tan vàlida com Sergi Mas o Llucià Ferrer. Gent, bueno, molt respectable. El tema va anar pujant de to fins que dimarts passat, ja som a dimarts passat, dia 8 de gener, a les 4 de la tarda, BTV se'ns va petar el programa i a partir d'aquí jo crec que és quan absolutament tothom es torna boig. Puc dir una petita cosa? Sí, home. El Sergi Vicente m'envia un WhatsApp dient et truco d'aquí una estona, ho vaig comunicar al grup i el Manel va ficar. És per donar-nos una bona notícia. Estava absolutament optimista aquell dia i va dir, és per donar-nos una bona notícia. I quan em va trucar, m'ha dit, esteu fora... A la llarga ho serà, a la llarga ho serà, Andreu. Vale, endavant. Crisi significa oportunitat. Sí, senyor, en xinès. Segueixo. Continuo. La gent ens comença a insultar, no només pel tall d'Isidre Esteve, sinó també per un altre tall de l'Espanyol, que sentirem ara d'aquí un moment. I he destacat 3 perles dels centenars d'insults que hem rebut aquesta setmana. Jo d'entrada vull dir que insultar a mi em sembla bé, vull dir que si la gent vol insultar, que insulti. Però n'he agafat 3 que m'agraden bastant. Una és que diu, que us quedeu sense professió drogant-vos sota un pont i mendigant sota la fred, el fred de les nits d'hivern. Per faltar el respecte, cito-lo totalment, d'aquesta manera a gent de l'Espanyol i els que per circumstàncies de la vida tenen addiccions. Aquí estem davant d'una persona que vol defensar 2 col·lectius, la gent de l'Espanyol i la gent que té addiccions, valgui la redundància, però... En tot cas, una persona que ens desitja que acabem drogant-nos sota un pont i mendigant sota el fred de les nits d'hivern, una mica poeta. El següent que he destacat és no em puc creure que això sigui humor. Humor per qui? Pels que odien l'Espanyol? Aquesta gent és el vostre target? La resposta és sí. La resposta és molt perspicaç. La resposta és clarament sí. I llavors un tercer que ens diu coño, si sois todos calvos, ahí, qué desgracia, macho. Aquí... Jo aquí... Res a dir, en principi. Personalment, res a dir. Sap greu, amb això. I tampoc no va faltar, no sé si en Joel em podrà ajudar, sí. No va faltar la gent que va celebrar la cancel·lació del nostre programa com el gran Vinagre FCB, sí. Bon amic de d'animació, que ens dedicava aquesta cançó.
una cosa bona de l'Espanyol. No, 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 no. Diguem no, no, una no. cosa bona de l'Espanyol. L'Espanyol, per exemple... No, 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 no. Què passa? Jo quan he dit si en Joel em pot ajudar... Era una pista, era una pista, tio. Ah, això seria amb veu d'animació, vols que ho faci? Ah, exactament. Un dia la Janer... La sota anava a plegar... Anaven de simpàtics... I fora del test es van pixar... El meu membre s'engreixava... Això és real? Sí, sí. Sí, sí. No em preguntis per què... La sotana ja és història... La sotana... Al carrer... Ale, ale, ale! Hosté! Hosté! Vale, vale. Té gràcia, té... No està mal. A mi m'agrada. Té punx. A part d'això, també he de dir que hi ha bones persones que ens han donat suport i escalf, entre els que m'agradaria destacar una gent que a Twitter es fan dir penya jupiterista la sotana i que, atenció, l'endemà del nostre acomiadament, m'agradaria posar-me molt seriós, l'endemà del nostre acomiadament van anar a fer una pintada a BTV que deia prou censura, Santi Nolla, cara de polla. No, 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 no. Això, aquí, m'agradaria que ens hi aturéssim un moment, perquè estem parlant d'una gent que va agafar un esprai i se'n van a fer justícia pel seu compte. O sigui, una penya que de totes les causes justes del món ha triat la sotana. Bueno. No l'antifeixisme, no la fam al món, no les putes balenes del no Japó. No l'LGTBTI. No, això. No. La sotana. O sigui, estem parlant d'una gent que quan els paren a la sortida del metro i els diuen, perdona, que voldries donar diners al Aldeas Infantiles? Diu, no, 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 a mi no em vinguis amb merdes. No, és que a Síria estan enviant nens de 8 anys a fer de soldats i van a matar gent. I no, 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 és que jo ja tinc la meva causa. La meva causa és que 6 persones en evident estat d'embriaguesa doncs puguin fer un programa a la ràdio pública. Jo estic molt implicat amb això, escolti, respecte. Aquest és el compromís que exigim nosaltres a la gent que es vulgui aproximar al nostre programa. Sí. En fi, les coses no es calmen, sinó tot el contrari, perquè el dimecres 9 de gener tenim nou episodi de la cronologia What the Fuck. Quan ja hi havia hagut tota la polèmica, se'ns havien fumat de BTV i quan tothom ja havia dit la seva, jo crec que absolutament tothom, arriba al Reial Club Deportiu Espanyol i amb els seus dos collons presenta una queixa formal a BTV. És bastant destacable que la mateixa queixa ja felicitin BTV per la diligència, suposo que a l'hora de fer-nos fora, o sigui, era una queixa que arribava tan tard que ja felicitava la gent per haver-nos fet fora. Bàsicament van arribar tard i malament, va ser bastant lamentable, o sigui que el director de comunicació de l'Espanyol és a la comunicació el que l'Espanyol és al futbol. El vídeo... No aplaudis, sisplau, no aplaudis, hi ha prou de problemes. El vídeo pel qual es queixa l'Espanyol és aquest. Una cosa bona de l'Espanyol. Diguem una cosa bona de l'Espanyol. L'Espanyol, per exemple, a nosaltres no se'ns cauen els anells per reconèixer que fa una tasca integradora enorme, que moltes vegades no valorem prou i fins i tot directament obviem. Perquè l'Espanyol acull tota aquella mena de gent alienada, probablement de família desestructurada, que necessita canalitzar el seu odi al Barça i aquí, a Madrid, doncs, per algun motiu o per altre, li queda massa lluny. Make a better day, so let's start giving. Doncs l'Espanyol obre les portes a aquelles persones que, si no fos per l'Espanyol, estarien robant o drogant-se i segurament ho fan igualment, però com a mínim no mentre duren els partits de l'Espanyol. I això és lo maco. O sigui que l'Espanyol és realment el club català amb valors de veritat, el club que mereixeria portar UNICEF al pit, el club que hauria de visitar Nelson Mandela perquè està agafant gent amb una vida de merda i els està convertint en gent amb una vida de merda, sí, però amb una identitat. De merda. De merda, però una identitat. Això que nosaltres vam fer amb tota la bona intenció del món per llimar aspereses, doncs no va ser bon rebut. Ben rebut, l'endemà, dijous 10 de gener, és el dia oficial del Fatxa, dintre de la cronologia del What the Fuck. Aquest apartat el podríem titular Le dijo la sartén al cazo, perquè surt tot de gent feixista a donar-nos lliçons de coses de les quals ells són clarament experts, Josep Ramon Bosch, el fundador de la Societat Civil Catalana, Alberto Fernández Díaz, i llavors dos tuits que he volgut destacar per sobre dels altres. Primer el de Juan Carlos Girauta, de Ciutadans, que penja el nostre vídeo parlant de l'Espanyol i diu «Si esto no es sembrar el odio, Ada Colau, que baje Dios y lo vea. O la Pachamama, si lo prefieres». Llavors Girauta li diu això de la Pachamama en plan la gente ya no cree en Dios, sino en mierdas hippies. La gente cree en cualquier mierda. Estem parlant del mateix Juan Carlos Girauta, que es va passar anys donant suport i fent d'altaveu als peones negros, que són gent que encara, a dia d'avui, assegura que l'atemptat de l'11M de Atocha va ser ETA. O sigui, ell forma part d'això. I tu, Juan Carlos, en menys a mi, que vas pel puto món amb un barret de plata al cap, vens tu a mi a explicar-me coses de creure en xurrades. No, la Pachamama. Bueno, le dijo la sartén al cazo Juan Carlos. I un altre, que és Xavier García Albiol, actualment regidor del PP de Badalona, que responia al nostre vídeo de l'Espanyol així.
Los aficionados del Español no nos drogamos, ni robamos, ni somos unos desestructurados sociales, como dicen estos graciosos. Lamentable y patético. Què dir del Biol, eh? Un tio que no li agraden les generalitzacions, el Biol. No. Està en contra de les generalitzacions. Ell, per exemple, va dir que els gitanos romans són una plaga que ha vingut exclusivament a delinquir, però, en canvi, en el cas de l'Espanyol, això no li interessa. Le dijo la sartén al cazo, en català, l'asa li va dir orellut al porc. Ostres. Cada dia aquest cas, més adequat. Us pensàveu que la cronologia del What the Fuck s'acabava, però nope. L'endemà, divendres 11 de gener, el grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Barcelona anuncia que portarà la sotana a la comissió de presidència i això ha respost avui sobre el tema la seva regidora Karina Mejías en roda de premsa. Bé, doncs farem arribar al Consell d'Administració de BTV. Pues, jo crec que ens s'han de donar respostes, no? Quan es fa un programa que dintre del paraigües de l'humor s'insulta obertament als seguidors d'un equip de futbol que es molesten notablement, doncs crec que algú per part del Consell d'Administració de BTV doncs hauria de donar explicacions com a mínim, no? A part de que el programa ha estat tancat, no? Bé, doncs jo crec que aquesta ja és una mesura que posa de manifest que allò era intolerable i, per tant, en aquest sentit, doncs, valorem positivament la decisió que ha pres el Consell d'Administració de BTV. Valoren positivament que se'ns hagi empatat. Per parlar de tot aquest assumpte i de tot el debat que s'ha generat, he volgut parlar amb un expert sobre el tema. És Guifré Fontbernat, que, com ja haureu deduït, és família del nostre expert en història del futbol, que és Estanislau Fontbernat, i el tenim al telèfon. Senyor Fontbernat, una autèntica eminència en dret constitucional. Bona nit i gràcies per atendre'ns. Carlos! No, Carlos no. Carlos? No, som els de la sotana, senyor Fontbernat. La sotana? La sotana, sí que vam quedar que ens comentaria una mica el tema del debat de la llibertat d'expressió i com som... Fes un moment, Carlos. No. Fa l'espàtula, eh? Fa l'espàtula. Mira, explico. El Carlos és una persona que ve de tant en tant. A mi se m'enganxa l'escrot sempre. Eh? Jo tinc la mania de seure sempre nu. Nu, totalment despullat, com la cadira. Llavors se m'enganxa les testicles a la pell. Jo... La meva pell amb la cadira. Llavors ha de venir sempre el Carlos amb una espàtula. Jo tenia entès... A poc, amb els braços enganxant. I en això estava, m'han trucat una mica en aquesta situació. Encara no tenia entès que en Carlos era l'assistent del seu cosí, del senyor Estanislau. Sí, bueno, m'ho fa una mica de preu en els dos. Us a mi ve pel matí, en Estanislau ve per la tarda. No, ara sí, ja li sembla... Amb la mateixa espàtula. Passarem el tema... Ara ja deixaria el tema espàtula, si no li sap greu, senyor Fontbernat. Sí, home. I li preguntaria si ha estat vostè al cas de tot el que ha passat amb el nostre programa recentment. Sí, he estat al tanto. Perquè m'ho ha explicat un nano del bar on jo vaig, un nano jove, eh? Un nano trempat, de la CUP. I, bueno, clar que m'han enterat. Pensa que jo, si no ven, Carlos, jo no em puc aixecar del sofà, literalment. Una vegada em vaig voler aixecar jo sol i em vaig deixar l'escrot sencer. Em va quedar l'escrot sencer com una segona pell d'allò. Llavors em van quedar els testicles penjant a l'aire. Van fer un monedero, de lo que... I vaig tenir l'oportunitat de veure els meus testicles, diguéssim, sense la... És una cosa que pocs homes podem dir, no? Que ha tingut l'oportunitat de... Jo realment que, per última vegada li demanaria si podem anar una mica... Una mica, perquè vostè és una eminència en dret constitucional i m'agradaria, doncs, saber una mica la seva opinió... Ara falsa modèstia. M'agradaria saber una mica... He publicat alguna coseta. M'agradaria, ara, si pot respondre'm a la pregunta, què li sembla, doncs, una mica la polèmica i si creu que nosaltres, doncs, som innocents o som culpables? Emeti un judici. Jo opino que sou uns indeseables i que us mereixeu, evidentment, tot el que us passi. A nivell legal, també. A nivell moral, sobretot, a nivell legal, igual que decidir que això ja diria... Això depèn de si hi ha el... Vostè sap la diferència entre animus jocandi i animus... Bueno, hi ha l'animus jocandi. I un altre. Que és el... Que és com amb ganes de jugar, no? És el jugador bonito. I després hi ha l'animus... L'animus jodiendi, l'animus... Ara no recordo com es diu. És evident que la vostra intenció és anar a l'era a buscar pols. I llavors vostès se sorprenen quan van a l'era i resulta que hi ha pols. Home, doncs benvinguts al món real, nois.
Entesos. Jo crec que una mica de... Quedem jo, crec que tothom... Com vulgui, vostè. Ens ha quedat clar, si pogués ja... Bueno, jo ho deixaria aquí, senyor Fontbernat. Ja ho deixem aquí, Ja ho deixarem aquí, sí. Però a nivell constitucional no té cap... No tenim cap mena de... Ja ho deixem aquí. Ho deixarem aquí perquè vostè està bastant liat i nosaltres també hem de fer un programa. De seguim. Vale, em despedeixo. Moltes gràcies, senyor Fontbernat. Moltes gràcies. Un aplaudiment. Acabem la cronologia del What the Fuck, sí. Que ha sigut llarga, però és que han passat moltes coses. Ahir, ja el que faltava, Manuel Valls va parlar de la sotana a la Sexta amb Anna Pastor. Sentim el tall, sisplau. Hay un vídeo casi viral que va circulando donde unos humoristas insultan, por ejemplo, a la afición del Español, del otro club de Barcelona, de fútbol, de una forma asquerosa, casi las mismas palabras que las de Quintorra hay... respecto a los españoles. Però què diu de portador de gitanos aquest? Què ens ha de dir aquest paio? El viol... El pierno toyuna. No puc més ja amb aquest tema. Pierno toyuna. Un per un. Faltava Robert Bodegas per acabar ja la tribuna. Jo vull contar un notícia de gitanos. La veritat és que jo, personalment, poca cosa a dir sobre aquestes declaracions de Manuel Valls, més enllà que el tio molt centrat no se'l veu. O sigui, molt rodó no sembla que giri. Per tant, doncs això, que ja cadascú se n'ocupi a casa seva. I ja, Andreu, fins aquí la cronologia del What the Fuck de moment. Perquè ja veurem, ha estat una setmana d'insults, amenaces judicials i gent analfabeta, o el que seria una setmana normal a la vida de Sergio García. El golfista, suposo que vols dir. El golfista que queda... Que ens fiqui una querella, el golfista. que vingui el golfista, si vol. Bueno, esteu tots al dia ja, podem començar el programa, i el Magí i el Joel han decidit que avui podíeu treballar junts per aviam quines conclusions... Quant de rato de programa portem, més o menys? De moment, un minut. O sigui, no, des de que havíem de començar, 1:41. Va, anem a la secció que han fet ells de les conclusions que n'hem tret de tot plegat. Amics sotaneros, com podreu comprendre, aquestes dues o tres setmanes passades no han estat fàcils per nosaltres. Des que el Joanola va començar a rebre amenaces per Twitter per culpa d'una foto de Núñez i amenaces a casa per culpa del Twitter, no hem parat de tenir problemes. Problemes amb els boixos nois, problemes amb el comitè d'empresa d'una televisió local, problemes amb l'Espanyol, problemes amb el Barça, problemes amb la gent que parla per boca dels paralítics sense ser-ho, problemes amb Ciutadans, problemes amb el PP, problemes amb Societat Civil Catalana i problemes, òbviament, amb la gent que ens estima, que fa uns dies que ens veuen absents, amb la mirada perduda i a la nit pateixen veient-nos cridar en somnis paraules inconnexes com Burofax, Apio, Sique Rodríguez o Manel Callaià. Hem estat a l'ull de l'huracà, hem estat a l'epicentre del terratrèmol, ens ha plogut a sobre una tempesta de merda, hem estat caminant a cegues per un camp de mines, ens hem trobat de cop sols havent de sobreviure en una voràgine selvàtica de bèsties peludes, sense més guia que les nostres morals de mínims i la nostra mandra de màxims a l'hora d'haver de gestionar problemes que s'han esdevingut sobre nosaltres com una gran onada gegant que primer ve i et fot l'hòstia, però després torna amb el retroceso, ara carregat de merda, i t'acaba d'ofegar. Gràcies a Déu, n'hem sortit vius. Aquesta és la part bona. Mira, càmera. Vius, però diferents. On està la càmera? Vius, però diferents. Hòstia, puta, dos càmeres. Tres. Vius, n'hem sortit vius, però diferents. Ha estat una gran catarsi, una duríssima experiència iniciàtica, gràcies a la qual sembla que per fi tot apunta que ens en sortirem reforçats i, el que és millor, tot acabarà tenint sentit. Vaya xapa, amic. Sí, noi. Exacte, tot tindrà sentit, sobretot si som capaços d'aprendre de totes aquestes coses que ens han passat aquests dies, o sigui, de treure alguna cosa positiva. Positiva. O si més no, constructiva. Constructiva. Una d'elles. Un aprenentatge que ens ajudi a afrontar aquest futur incert que ens espera, a l'espera de saber si d'una vegada ens fitxa el Jaume Raules i ens fa milionaris. Que és la intenció des del principi. I és partint d'aquesta base, la de l'aprenentatge, la de les lliçons apreses, que amb el Joel, que m'has escrit amb el Magí, perquè aquest troc... Perquè al final era al revés. No poses comes ni punts. Us volem explicar què hem après de tot això, com a persones, com a professionals,
com a parelles, com a pares, com a gent que té una feina de merda i després quan surt fa el que li agrada, com a culers, com a demòcrates, com a flamants nous membres de ple dret de la societat civil catalana, tanquem una etapa i n'obrim una altra, amic Joel. Així és, amic. Una nova etapa en la que tindrem molt present tot allò que hem après. I què hem après? Doncs hem après, per exemple, que en aquest periple, encara que sembli una paradoxa, de vegades l'odi també uneix. Per exemple, nosaltres hem unit per una mateixa causa els boixos nois, l'afició ultra de l'Espanyol, el PP i Ciutadans. Això és una cosa que només hem aconseguit nosaltres i el feixisme. I la xenofòbia. I la cocaïna, segurament. I la... Què més hem après, Magí? Doncs hem viscut una autèntica odissea. Igual que Ulisses, després de rodar el món i tornar a casa, hem après que la vida dona moltes voltes. Concretament, en el nostre cas, ha donat 4 voltes de 360 graus. I estem exactament on érem. Sí, perquè després de passar 4 ràdios, de no cobrar per fer ràdio, de pagar per fer ràdio i de que ens hagin fotut fora de les ràdios per fer ràdio, tornem a muntar-nos-ho pel nostre compte. Amics, això vindria a ser l'equivalent radiofònic de passar de sortir amb noies guapíssimes i riques, però molt serioses i que s'avergonyeixen de tu, a tornar a passar les nits asseient-te a sobre de la teva pròpia mà fins que se t'adorm per, aleshores, sí, masturbar-te com si ho fes una altra persona. O, encara pitjor, d'amorrejar-te amb el teu avantbraç. Així. Això ho feia bastant jo quan no d'allò per practicar. Per entrenar. Per practicar. O refregar-te els genitals amb el coixí. També. És una cosa qui que, no ho ha fet? Qui no ho ha fet? Però hi ha alguna cosa que et faci sentir millor que ser fidel a tu mateix, Magí? Home, si d'entrada els diners em fan sentir bastant bé. Bueno, doncs et fots, perquè nosaltres hem triat ser fidels a nosaltres mateixos. Fidels i pobres. Fantàstic. Doncs quina puta merda. També sí. Hem après la importància del context. Perquè sempre es diu que la comèdia és igual a tragèdia més temps, però en aquesta equació hi falta una variable. I no diràs quina és. El context. Hòstia, és el context. És molt important, el context. Per exemple, si jo et dic Magí, ets un subnormal, tu què diràs? Home, i el context? On està el context? És que falta context, falta però context. Si jo et dic, obro cometes, Magí, portem anys enfotent-nos en del Barça, dels boixos nois, dels nunyistes, dels cruifistes, dels guardiolistes, de tota la plantilla del primer equip i alguns del filial, cagant-nos en Déu, vull dir, en Messi, en el seu fill, que li hem dit subnormal de totes les maneres possibles, i fins i tot, o més ben dit, sobretot, insultant-nos entre nosaltres, i ara vens tu i em dius que som uns xenòfobs perquè només insultem l'espanyol, tanco cometes, tu què diries, Magí? Que sóc subnormal, és per haver dit això. Sóc subnormal. És que ets subnormal. És un subnormal, Magí, però ara almenys ets un subnormal amb context. I això és l'important. I el que és encara més important, Joel, jo ser un xenòfob. Però saps que no sóc? No. Un xenòfob que expulsa gitanos del seu país, com Manuel Valls. Hòstia, que sí que ens acusa... ni vols expulsar els de Badalona, tampoc, com el Xavi García Albiol, d'aquest que, per cert, té el paladar com enfonsat, i per això parla així, m'ho van explicar un dia. Ni vas a buscar alcohòlics, ni travestis necessitats, ni gent amb malalties mentals, ni qualsevol marginat social que se't posés a tiro, com feia Sergi Mas abans que es tornés un moralista 2.0. Efectivament, Magí, i també hem après que no sabem quins són els límits de l'humor, però sí que sabem quins són els límits de les vegades que es pot debatre sobre els límits de l'humor. Bé, això és variable, ara mateix són zero, però el que sí que sabem segur és que els límits del nostre humor estan ben definits. Són la suma dels nostres propis límits, els de les nostres familiars de primer grau, els que marca la llei i els del nostre compte corrent, tot sumat i dividit per 4. I multiplicat pel que digui Sergi Mas. Efectivament, Magí. I saps que també hem après? Què hem après? Hem après que quan les coses et van guai, tothom parla bé de tu i tothom et fa com la rosca. Sí, però quan venen maldades, quan el gran tsunami de merda se t'endú per davant, se t'empassa i t'escup a quilòmetres de la teva zona de confort i tu penses, però què ha passat? On merdes estic? Molts dels famosetes que se t'arrimaven per molar et deixen amb el cul a l'aire. I aquesta experiència ens ha ensenyat una lliçó molt important, que és que quan tens problemes és quan aprens qui són els teus amics, de veritat. Sí, i això és horrible perquè hem descobert que els nostres amics són... Pues això, un camp de naps incels. Què segueix? Un camp de naps com... Un camp de naps incels però inofensius, orfes de referents que van començar a fer-se palles molt aviat i van perdre la virginitat molt tard. O encara pitjor, que van renunciar a perdre la virginitat perquè el sexe els hi treia temps de pensar en el Barça. Molt probablement va anar així la cosa. Hi havia ties que els hi deien folles i ells, no, avui em quedo a casa reflexionant sobre el joc de posició. En tot cas, Magí, encara que despreciem públicament la gent
que en un moment donat ens podria arribar a donar de menjar algun dia, si fem això que vol fer l'Enric del micromecenazgo, encara que els despreciem, jo crec que és hora de dir-los, hòstia, gràcies, no? Gràcies per recolzar-nos. A tots els que ens heu ofert els vostres ànims, els diners i fins i tot la gent que ens heu ofert la casa per fer el programa. Això és veritable. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a la meva mare, també. Gràcies, mama. Gràcies a la mare del Joel. I a les vostres mares, també. I gràcies a tots els sotaneros, de veritat. I ja està, era això, era com a motiu. Sí, sí, ja està. No, ha quedat. Ja s'ha acabat, no? Digue'm. Ja estem? S'ha fet llarg. No, tu no, no estàs encara, vull dir, t'hem esperat tots a tu. Tu has fet-ho de les portades, ja? No, encara no, encara no. Encara no fet. Només t'has perdut el meu speech, que crec que ha sigut el millor de moment. Ha sigut maco, no? La gent sap que te l'ha escrit al Grau Passem Peu, no? Passem a parlar de futbol, sisplau. La Sotana. Necesito que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. No, no hem d'oblidar que això és un programa de futbol i que una mica d'aquest esport tan bonic sí que n'hem de parlar. Vosaltres, si quan dic vosaltres sou vosaltres tres, com us imagineu la gent de Ciutadans decidint que demanaria la compareixença de l'alcaldessa de Colau pel contingut del nostre programa? O sigui, que es van reunir... Com creieu que va anar? Jo bé, sempre aquestes coses m'interessen. Al 100 Montaditos. Sí, sí. Segurament estaven al 100 Montaditos. I van decidir... Algú els hi va passar l'albí. Van demanar un cubo d'un cubilete d'aquells. De Mau. De Mau. De Mau 5 estrelles. I uns Montaditos. I devien dir... Però qui els hi va passar tal. Tot això, tu, Manel? Qui els hi va passar? A qui no li ha passat que tan goril·les, amb certa substància i acabes fent algo... No, però parlo del vídeo. Qui li va passar el vídeo? El va trobar Girauta. Girauta el va penjar, llavors ells van decidir que això era un motiu com per reunir-se en un 100 Montaditos. I van... Jo crec, sempre imagino que l'objectiu final és acabar de pagar el Hyundai Coupé i llavors pues, ells... Van ficant... Cada vegada que ells consideren que alguna cosa els pot apropar una mica més a l'última lletra... Ho aprofiten. No, ara en sèrio, parlem de futbol. Ara quedarà estranyíssim que digui això, però Munir, recordeu Munir? Ara Munir? O sigui, jo quasi mato la Gran Via i ara... M'he de fotre pelada a Munir. En sèrio? Munir? No, recordes el Sahrawi? Collons, sí. Munir és una persona, Munir, que precisament t'hagués posat un taxi, perquè ell ho sap fer, això. Sabeu, sí. No? Lo de... Com? Sí, de Cocoa, allò de Cocoa. Ah, oh! Ho vols explicar tu, Manel? No, és que jo no tinc ni idea. Joel, ho vols explicar tu? No? Bueno, el Munir va lligar en una discoteca amb una noia i aquesta noia després va fer públic que el Munir s'havia portat molt ben vella i que li havia donat 100 euros pel taxi. Li havia donat 100 euros pel taxi, la qual cosa doncs, ens va fer I pensar... I que no havia agafat un taxi, la noia. No, la noia s'havia quedat els 100 euros i havia agafat el transport públic, que és el que hagués fet qualsevol persona... Brillant. Amb dos no, però en sèrio, Munir ha marxat per 1 milió d'euros. Menys d'una piedra. Millor i mig, no? Poder? Millor 0,5. He vist. 0,5. 0,5. 0,5 són 50.000 euros? 50.000 euros. Un milió, 50.000 euros, no? Sí. Bueno, quant tardes a guanyar? Són les despeses de... Què? Quant tardes a guanyar 50.000 pavos? Bueno, jo, doncs, 2 anys i mig. No. Home. Bueno, ara 2 anys i mig, Manel. Bueno, clar, però puta, ets un morro de gana, Manel. Joder, tio. De llàstima. Però és que viu molt bé, el Manel. Bueno, va. 1 milió, les ments privilegiades de la direcció esportiva han deixat el Barça sense davanter centre suplent, deixant de banda que qualsevol persona que digui nou Larsson hauria d'abandonar aquest país. Quin perfil de jugador creieu que hem de fitxar? Fitxaria el Cácer ja per la risa, no? El Cácer? El Cácer, després Munir. I Bojan. Fins que es retirin. Bojan. Maxi López. Qui hauríem de fitxar? A mi el que m'interessa és per què es ven Munir si no hi ha un suplent. Perquè el juny se'n va gratis i no obtens diners. Home, però tu has de tenir previst ja això, no? És, vull dir, és com però si jo... És el Barça. És les ments privilegiades del Barça... Costa que ho tinguin previst. Clar, però és com si tu, ara quedaré molt cunyat, però és com si tu et vens la moto i penses quin casco m'hauria de comprar ara, saps? Vull dir, no té cap puto sentit, tio. És el Barça. No hi havia l'Arnaiz aquest que era tan bo del Barça. No, però aquest està al Leganés. Ara? Bueno, però és nostre, no? No, vam vendre. Va ser pare amb 13 anys. Aquest és el problema. No hi ha res, tio. No church no, in the wild. Sí. Qui agafaríem de DT? O perfil de jugador que hauríem d'agafar? Potser no cal dir noms concrets, però... Qui... No cal fitxar ningú, tio. Per no? Aquí fins a final de temporada. Sí. O sigui, tens el Malcolm, Dembélé, Suárez, Messi, Coutinho... No fitxaries ningú, eh? Coutinho, no sé si el tens. Tal com està, vull dir. Coutinho no, juga molt bé. Sincerament, si ho preguntes en sèrio, sí. No fitxaria ningú. Vale, gràcies, Joan. Passem a l'última pregunta de la tertúlia. Això de la tertúlia ha sigut més que res perquè no...
riguéssiu molt, llavors aquest punt és perquè pugueu anar a veure cervesa i tal. L'última pregunta és, què hauríem de fer perquè el Madrid s'enfadés una miqueta amb nosaltres i ens enviés un burofax? O sigui, jo estic trist perquè el Madrid, que segurament és l'equip que més odio... És el Barça l'equip que més odies, Andreu. Ara! Oh! Perquè és el que més estimes, també. Oh! Bueno, va, escolta, noi. El Madrid, que, per què s'enfadés? Què hauríem de fer? No s'enfadaran, però són un club senyor, que està per sobre d'aquestes coses. Però què heu... Clar. Fins a quin punt? D'entrada parlar en castellà, el primer, perquè ara no ens entenen res del que estem dient. Llavors és... Sí, bueno, però com ho faries? Igual ara t'està insultant un tio a Ucrània i tu ni t'enteres, perquè està fent un idioma que no ho entens. Genialà, genialà, vamos a matar. Això ho entendria perfectament. No, però què creieu que hauríem de fer per fer enfadar Florentino Pérez? No ho sé. Dic que Florentino, per exemple... És bona persona. Folla nens, per exemple. Que no ho estic dient, eh? Que no. Estic dient, si jo digués, en algun cas, que Florentino folla... Nens? Quina mena de nens? O sigui, però quina franja d'edat estàs pensant? Saps? A partir de 18 cap amunt, res. O sigui, tot cap a l'altra banda. Si diguéssim això, que no ho hem dit... Tu creus que això, Florentino, ens ficaria una querella? Home, més que una querella. Digue-ho. Florentino coneix gent que per 200 euros et fot una pallissa i no, ja està gratis. I no tornes a caminar, però potser si ja corres al tac. Va. Ens poden fer fora de... És que no pares, tio. De psicòmetes que ens venen, a veure. Si no em pares, jo vaig tirant, eh? Ens poden fer fora de Casa Gràcia, a qui agraïm moltíssim que ens hagi deixat aquest espai per fer el... I si Tresteva corre la mateixa categoria que la resta de pilots? Ja està, sí, tots corren el... Clar. Tots corren el mateix. Escolta, deixem la tertúlia, passem directament... estem preparats per passar-hi? Perquè és que és important ara on te passarem, eh? Passarem directament a la secció del Magí. Tan forta la música no, eh? Si pot ser. Ara. Magí. Iehi. Què portes avui? Pues porto una secció... 5 minuts, eh? Dono 5 minuts. Vale. Porto una secció jugable, vale? Perquè juguem tots els que estem aquí. M'agrada d'això. M'han comentat que a Bartomeu es veu que li molesta que se l'enriguin, o sigui, de que quan parla no se l'entén, vale? Llavors, per tant, jo he fet un test de frases, que és frase de Bartomeu o de Javier Cárdenas. I vosaltres haureu d'endevinar de qui és, no? Llavors, a més, les frases de Bartomeu són de la carta que el Barça ens va enviar amenaçant-nos amb una querella. I tu diràs, hòstia, el contingut de la carta no es pot revelar. No. No crec que sigui un problema. Vale? Llavors, començo, vosaltres m'heu de dir de qui és, vale? Sí, sí, sí. Però tots a la vegada, en plan pulsador o...? No, Joel, va, juga tu sí, sol. Sí, pulsador. Ja. No, però... Tu t'agrada jugar sol. Juga tu. No, juga tu. Vale, doncs ja jugo jo. Primera, eh? Rígere futbol carrer per a plejor d'arxos, però això ara estries de grafs ben escrit. D'aquí és aquesta frase. Bartomeu o Javier Cárdenas? Stalin. Bartomeu. Bartomeu, bravo, molt bé! Bravo! Un mica d'aplaudiment, sisplau. Vale. Segona, eh? Va. Tímeu sobre la epidèmia? Rígere futbol carrer per a mala de vols per un micronos. És Cárdenas. Per què? Perquè la sé, eh? L'accent. És Cárdenas. És Cárdenas. Que bona. Una altra, eh? Vale. Tenim una expressió de l'Oroc? Una foró. Tenim una expressió de l'Oroc o el contrari? És Cárdenas. Per què? Perquè parles en castellà. Oh, brillant. Pensamiento lateral. Està sent massa fàcil, això, eh? Molt fàcil, aquest, eh? Aviam, què més? Volia aparèixer a l'Oroloros, però tres per ser entrada. Entrada? Ha acabat amb trada. És Bartomeu parlant del Camp Nou. Hòstia, Manel, no es pot jugar amb tu, eh? És correcte? És Bartomeu. És correcte! Que bona. Va, ara l'última, vale? Va. I tu tienes paràlisis cerebral? Joder, qui la quisiera? És Cárdenas. Va dir això, Javier Cárdenas. Va dir això, Javier Cárdenas. Javier Cárdenas va portar una noia amb paràlisi cerebral. Pots dir, torna-la a dir la frase? I tu tienes paràlisi cerebral? Joder, qui la quisiera? I no. Li va dir això a la cara. Però perquè devia veure molt llesta, no? Jo crec que ja... Va, pots ser més condescendent? Wow. Qui la quisiera? I això ho va dir en el programa aquest que fa... Quan ja... Saps què penso, Magí? Va sortir malament, això. Tot això de fotre querelles i tal, i ai, que m'he ofendido i tal, passa que
Nosaltres, o sigui, la gent que té dos dits de front no, no perd el temps ni els diners, perquè segurament no té ni una cosa ni l'altra, en anar a perseguir aquest tipus de coses, no? Denunciar-les i tal. Mm. És que es necessiten diners per querellar-te, clar. Clar, diners, i temps, i temps. I no, ràbia temps, si tens diners, també. Ja t'ho fa un any. I ràbia a temps, també. Sí, però jo, tot i que tot això no ho canalitzo per la via penal. Què fas? Et fas palles? Em faig palles o em dono d'hòsties de cap contra la paret o recorro a les drogues en general. Però sí que trobo que potser seria hora de, a poc, no, anar com anivellant i la gent, diguéssim, normal, que mai haguéssim pensat que faríem aquest tipus de coses, començar a querellar-te. Tu consideres que entrar a la bossa de gent que es querella és agafar l'ascensor social i passar a ser ja dels altres. Vull querellar-me. Tu et Amb qui et querellaries? Ara mateix em querellaria amb el de l'Audi vermell que quasi em mata enmig de la... Molt bé. Amb aquesta reflexió tan bona que has fet, passem a la grandíssima, l'esperadíssima secció de les portades. La Sotana. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Aquí tenim dues opcions de la secció de les portades. Qui no la conegui ja pot sortir del... del quarto, no, de la sala aquesta. I podríem fer, o voleu participar vosaltres o que participi el públic. Tenim micròfon inalàmbric? Tenim micròfon inalàmbric? Home, doncs podríem participar públic, no? al públic. Agafa qui vulguis i li faré... No, la... tria tu, collons. No, Déu me'n guard. No, el Sergio, fes d'hostessa. O Clara. No, la Clara. La Clara. Però és que llavors és com el tòpic de gènere. Bueno, sí, que l'has esquivat molt, diguent Sergio, fes d'hostessa. Perdó, disculpeu. Agafa, sisplau, Clara, el noi de les ulleres del teu costat dret, sisplau. Estic aturdit. El teu nom? Va, és igual, que agafi el micro. Arnau. Arnau, comencem amb la primera. Saps com va el joc? Jo m'invento una portada o un titular d'algun diari i has de dir si me l'he inventat o si és real. Bueno, ho has entès. Molt ben explicat. Sí. Molt ben explicat, Andreu. M'has entès? No, no és això. T'entès, som-hi. Estic pensant que estem donant temps a que s'acabi el partit de l'Espanyol. Està durant molt això. El passat mes de desembre, per mala sort, Arturo Vidal va començar a tenir moltíssims minuts. Mundo Deportivo, amant del mal joc i el resultadisme, va deixar que un dels seus articulistes escrivís una columna titulada «Por qué Arturo es vital?». Fals. Fals? Sí, sí, sí. Segur? No vols consultar-ho ningú? No, no, no. No! És dolentíssim. «Por qué Arturo es vital?» és Bardader. Passa el micròfon al teu costat. Qui vols que sigui el següent? Al teu costat, sisplau, el nom, sisplau. Pep. Pep, què tal? Com estàs? Quin nom més preciós que tens. Mesos enrere, el Celta va guanyar el camp del Villarreal. No sé si recordes el partit. Per la vostra informació, ja no es diu el Madrigal, sinó que es diu Estadio La Cerámica. Ah, sí, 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 és veritat. Amb un autèntic partidàs de Bryce Méndez. Els nostres amics de Mundo Deportivo van titular el Celta rompe la cerámica con un gran Bryce Méndez. Pensa-te-la aquesta, eh? Cert. Cert? Un Pep mai falla, correcte? Bravo. Un Pep mai falla. Un Pep mai falla. Si pots passar, sisplau, el micròfon, seguirem, perquè això està sortint de collons. L'hivern del 96, Joel, què estaves fent tu, l'hivern del 96? Fumant porros. Vale. Un jove, Dwight York, destacava l'Aston Villa i el Madrid s'interessava per ell. El diari OAS, després de que York fes un hat-trick contra el Newcastle, titulava «Dwight se hace Mallorca». Mentida. Mentida? Segur? Segur. Correcte! Bravo! Correcte! Són fàcils, aquestes. Aquesta era fàcil? Aquesta era fàcil. Podem jugar nosaltres? Va, aquesta ronda vosaltres. Ronda... Manel. Ara, hòstia. L'any 2005 es va encetar amb un derbi madrileny entre l'Atlètic de Madrid i el Real Madrid en plenes festes de Nadal. La gran atracció del partit era veure els dos davanters centres de cada equip, en una banda Fernando Torres i a l'altra Ronaldo Nazario. El partit el va guanyar els colchoneros per 1-0 amb un únic gol de Torres. El diari Marca va titular «El niño gana el gordo». 2005. «El niño gana el gordo». És veritat. No! Oh! Completament mentida. El públic és molt més intel·ligent que nosaltres. Sí, home, sí, el públic les ha encertat totes. Mira, Magí, t'ha tocat. Isidre Esteve va guanyar una etapa... Això és veritat, eh? Isidre Esteve va guanyar una etapa del Dakar l'any 2005. Concretament, va guanyar l'etapa reina en la que molts pilots van haver d'abandonar. El nou esportiu va titular «Isidre, la victòria Esteve». Isidre, la victòria Esteve. La victòria Esteve? Però com ho van escriure? Esteve. O sigui, Isidre, la victòria Esteve. Esteve.
És invent, això. És una mentida com una casa. Correcte! Correcte! M'apunto. Joel, aquesta temporada, no sé si t'has fixat, s'ha implantat al bar. Home, i tant. Al futbol, qui no sàpiga què és, que abandoni la sala, que tanqui el programa. En un Valladolid Atlético de Madrid, l'àrbitre va xiular penal! Penal! Penal per unes mans d'un defensa del Valladolid després de que l'àrbitre consultés el bar. Però, en canvi, quan el Madrid, quan l'Atlètic de Madrid va fer unes mans, l'àrbitre no va consultar el bar i no va pitar penal. Doble rasero de bar, no? El diari Marca va titular "El bar se va de las manos". El bar se va... Però on és aquí la veritat de paraules? El bar se va de las manos. Era un penalti por manos. Por manos. El bar se va de las manos. És correcte, és veritable. No, és que és mai... Està ben feta. És terrible. Va existir. Va existir? Va existir. Correcte! Correcte! Passem al micròfon, sisplau. Amb qui tinc el gust de parlar? Hola, Enric. Amb qui? Enric. Enric. No, què tal? Si pots motivar-te. Bé, prou bé. No, parla més baix. No, tranquil, Enric. No, molt bé. L'any 2001 el Barça no passava per la seva millor època i, en canvi, el Deportivo de la Corunya estava gaudint d'un dels moments més dolços de la seva història. En un partit de Lliga jugat a Riazor, els locals van guanyar amb un gol polèmic de penal després que el migcampista Mauro Silva es queixés de manera embogida. El diari Sport va titular en pàgines interiors "El árbitro pita, pero Mauro Silva". Tant de bo sigui veritat. Dic que sí, és veritat. Veritat? Sí. No! No! Li pagues el taxi, Joan. Completament inventat. Pots passar, sisplau, al micròfon, amb qui tinc el gust? Roger. Roger, què tal? Com estàs? Fa 3 anys el Rostov es va classificar per la lligueta de la Champions. Un dels seus enfrontaments va ser a casa contra el PSV amb el resultat de 2-2 amb dues dianes de Dimitri Poloz. El diari Marca va titular "Empate Poloz-Pelos". Mentida. Mentida? Sí. No! Veritat. El diari Marca va titular "Empate Poloz-Pelos". Pot tornar a jugar l'Enric, que m'agradaria. Enric, torna a jugar tu, perquè crec que tens l'oportunitat i t'emportaràs el joc del programa, perquè ja és l'última. L'any 2007, Andrés Iniesta va haver de jugar bastants partits a la banda esquerra de l'atrac blaugrana. Molts ineptes van ser els que li van demanar gols i, evidentment, Iniesta, en aquest aspecte, feia el que podia. Per tal de trencar aquesta sequera golejadora, Iniesta va xutar un penal contra l'Osasuna al Camp Nou i, com tots estareu sospitant, el va fallar. El diari Sport, en pàgines interiors, va titular "Iniesta convierte en gol". Iniesta convierte en gol. Iniesta. Iniesta convierte en gol. El diari Sport té nivell, eh? No. Des de Guernes Folk, no. És pre-folk o post-folk? És, home, l'any 2007. 2007, o sigui que és... En Casanovas, podria dir. En 4 abans de folk. En 4 abans de folk. En 4 abans de folk. Recordem, Iniesta convierte en gol. Roger, va. No, Enric, Enric. Enric. Oh, Roger també pot respondre. No, Enric, endavant. Sí. És falsa. És falsa? Sí. Correcte! Ah! Correcte! Vale, t'emportes el joc... Vale, Manel, ja està. T'emportes el joc del programa i aprofitem per passar ja a l'última secció, que és la del Joel Cocker. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Bueno, Joel, ho tanques tu, això? Tens 5 minuts? Sí. Deixa-ho a dalt de tot. Bueno... No, a dalt de tot no ho deixaré. Jo havia preparat una mica de torreta, de turra, així no gaire alegre, la veritat, ni res. I ara, com a fi de festa, doncs no sé, però bueno, què collons, no? És que quasi moro fa un rato i ara estic aquí, eh? En fi, començo, eh? És una reflexió. Una reflexió. Si voleu, al final, no sé, faig alguna ganyoteta o algo que faci riure i així ho acabem. Porto lo alto, vale? Vinga. Amics, fa 4 anys que fem la Sotana, 130 i pico, no, 136 programes parlant... 137? Avui també compto. 137? Sí. 137 i pico programes parlant del Barça. Hem tingut l'oportunitat de conèixer a fons el club i tot el que l'envolta i hem pogut comprovar de primera mà que el lema aquest que tenim, lo de que el Barça és més que un club, és veritat. Desgraciadament. Perquè tot el que ha fet fa o seguirà fent que el Barça sigui més que un club, tot, absolutament tot, o és mentida, o és una merda, o és una excepció irrepetible que alguns ens intenten fer passar per norma.
Les excepcions són quantitativament tan poc significatives i qualitativament tan irrellevants que ni s'acosten remotament a la possibilitat ja no de generar optimisme, sinó de compensar mínimament la quantitat ingent de merda que aquest club, aquest gran ecosistema, necessita generar per sobreviure. Partint d'aquesta idea, no, de l'ecosistema, jo us proposo imaginar-se el Barça com un bassal. Per què un bassal? Ara us ho explicaré. Què és el primer que necessites per formar un bassal? Bueno, òbviament, aigua, no? L'aigua, eh? El símbol de puresa, font de vida i de riquesa, aigua fresqueta, cristal·lina, buena pa beber. El bassal del Barça té sempre aigua perquè ve d'una mena de manantial, que en català es diu Déu, però és raro dir ve de Déu. Per tant, és un manantial que va rejant sempre futbol. Vale? Doncs llavors tenim l'aigua pura i fresqueta i cristal·lina, que seria el futbol, l'esport, no? Llavors, la idea fundacional d'un club de futbol, vamos, el que vindria a ser, doncs això, reunir una sèrie de persones per jugar a pilota, fer un equip, dotar la cosa d'una certa infraestructura, competir contra altres equips i en un moment donat distreure la gent a qui també li agradi veure altra gent jugar a pilota, això més o menys s'ha mantingut intacte durant els 120 anys d'història del Barça. Perquè ja estem en 120 anys d'història. Segueixo? Vale. El tema és que, com molt bé saps, Andreu, aquí m'he posat com una mena d'interjecció tonta, Andreu, quan a la natura hi apareix l'aigua, invariablement, després allà, què s'hi genera? Vida. Exacte, Andreu, vida. Bueno. S'hi genera vida. Això és bo, diràs, no, Andreu? La vida. Ah, boníssim. Bueno, doncs depèn del tipus de vida que generis. Perquè d'un rajolí d'aigua, en pot néixer un jardí preciós amb floretes de colors i cervatillos bevent i papallones volant i simpàtiques cries de nútria intentant mossegar-se la cua, o no, o en pot néixer un altre tipus de vida, la vida que es dona en un bassal de merda. És vida? Sí. Mereix respecte aquesta vida? Bueno, potser no. Si aquesta vida s'ha generat arran del podriment, de la falta de llum i, en última instància, de l'explotació irracional dels seus recursos per part, doncs, del que vindria a ser el capitalisme, doncs aquest ja és un altre tema. Llavors, aquesta és la mena de vida que s'ha generat al voltant del Futbol Club Barcelona fins a dia d'avui, en què aquesta basseta entranyable d'aigua cristal·lina s'ha vist convertida en una bassa enorme d'aigua podrida i plena de merda. Per què de merda, Andreu, et preguntaràs? Per què de merda, Joel? Perquè tothom va a cagar-s'hi. Els jugadors van a cagar-s'hi, els empresaris van a cagar-s'hi, la política va a cagar-s'hi, la FIFA va a cagar-s'hi, els hooligans van a cagar-s'hi i després agafen la merda i queden amb altres hooligans del costat que tenen una altra bassa i fan baralles de merda. I llavors ja quan tothom s'ha cagat al bassal, quan ja no es veu ni l'aigua ni la quantitat de merda que hi ha, aleshores obren les portes de la bassa perquè nosaltres, els aficionats, anem a banyar-nos-hi. I anem allà i ens ho passem de puta mare xaputejant entre la merda i els periodistes, perquè els periodistes són part importantíssima en aquesta mena de cicle de la vida de la merda, perquè són els encarregats, si pel que sigui tu no t'has embrutat prou, són els encarregats també d'embadurnar-te amb la merda i en un moment donat també oferir-te-la perquè te la mengis. Oh. Els periodistes més avançats no només fan això, sinó que van directament al cul dels directius o empresaris, agafen la merda fresca i directament te la porten i tu te la pots menjar directe del cul de l'empresari sense passar ja directament ni pel circ del bassal de merda. Un segon. Quan comença la secció, Joan? La secció està ja a punt d'acabar. Llavors, aviam, un moment. Llavors tenim tot de gent cagant-s'hi, la resta banyant-nos-hi i els periodistes obrint-te la boca perquè te'n passis la merda del bassal dient-te que està boníssima i que és potable o inclús tal. Bueno, qual? Doncs què? Merda, merda i més merda. Això és el Futbol Club Barcelona, un enorme bassal de merda pudenta on, incomprensiblement, molts de nosaltres seguim insistint en anar-nos-hi a banyar o inclús a veure si tenim set. I enmig de tot això que hi ha, Andreu, què hi ha, Joel? Hi ha la sotana, que fa 4 anys vam tenir la idea bogíssima d'apropar-nos al bassal aquest de merda, però amb la idea naïf d'intentar fer-ho sense embrutar-nos. I què ha passat, Andreu? Què ha passat, Joel? Doncs que després de 4 anys, òbviament, hem acabat, com tothom que s'hi apropa, enfonsats en la merda fins al coll, amb el cap fora, això sí, per intentar avisar heroicament a la gent que hi ha per allà que el bassal està ple de merda. I llavors què fa la gent? Què fa la gent? La gent s'emprenya, Andreu, perquè la gent li agrada la merda i gaudeix de la merda i l'únic que volen és sentir, l'últim que volen és sentir 4 flipats dient-los que estan menjant merda. I saps què, Andreu? No ho sé. Doncs que tenen raó. Hòstia. Sí, és ara, i aquí he acabat d'escriure, vale? Ara aquí, ara que llavors, sí, jo hauríem d'acabar. Jo també, el gir que sí. Tothom està esperant, aleshores, ja has dit. Per mi la conclusió
és que potser no ens hem de confrontar tant, no?, amb tot el mundillo aquest, que si els periodistes, saps? No ens agraden els periodistes, no ens agraden els jugadors, no ens agrada la directiva, no ens agrada res. Ja que estem al bassal de merda... El problema és nostre? Gaudim-ne. Una mica, Andreu. El problema és nostre? Ens hem de deixar acceptar per aquesta gent que estava al bassal de merda abans de nosaltres i intentar que ens deixin, doncs, aportar la nostra merda allà també. Saps? Però menjaràs merda? O sigui, hi ha molta merda i ara estaria bé que també hi fos la nostra i que ells acceptessin la nostra merda i tots poguéssim cagar-nos en el bassal de merda que és el Barça en pau i tranquil·litat i que ningú s'enfadés. Ells fan la seva merda, els altres fan la seva i nosaltres farem la nostra merda i viurem tots de puta mare i tranquils en el bassal de merda. És la més fastigosa que has fet mai. Clar, però és que això estava pensat per anar molt més abans i llavors el Magí, els xistes, tal, la broma, deixar-ho molt amunt. El Barça és una merda? És bastant estrany. El Barça és una merda? El Barça, la conclusió Andreu, seria això? Jo he tingut diarrea aquest cap de setmana i m'està tornant ara, tio. Tu no el Barça entès, és una merda. No has entès tu encara, no? Jo ho he entès tot, però hi ha gent que li costa molt del públic, llavors jo faig l'esforç de ficar-me a la seva pell, que això provoca agulletes el dia no de demà. No crec que hi hagi ningú al públic que li hagi costat més que tu. Tu què prefereixes? Gràcies, rei. Tenir diarrea un dia sencer? O una cagada d'aquestes que quan cagues et fa moltíssim mal? De tan dura que és. Una sola cagada. Què és pitjor? De tan dura. Però molt de mal, eh? És bona pregunta, eh? Aquesta és una tonteria. La cagada que fa mal. Sí? Sí. Perquè ets homosexual. No! Es podria ser. No, però es podria ser. És millor. Amb aquesta... I ara què? Cantem algú? Ara ja estem. Només ens queden uns quants segons per agrair a Casa Gràcia que ens hagi deixat... Sisplau, eh? Moltes gràcies. Quarto, que jo en dic un aplaudiment per Casa Gràcia, sisplau. Que ens ha recollit al carrer. I maco, que és això, que és aquest, maco, eh? Aquest programa seria impossible si no hagués sigut per l'Enric Cusó i el Sergio Gor. Un aplaudiment, també, sisplau. I, evidentíssimament, la feina i la col·laboració que han ficat el Salvador Sunyer, el Víctor Santacana, el Marroc, la Clara Molins, el Pau Rovira i tothom que ha vingut a veure'ns i ens està seguint per streaming. Moltes gràcies. Ens veiem dilluns que ve. Gràcies. 11 a 12 de la nit.